sigles Barnahus provenen de la combinació de les paraules islandeses barn, infants, i hus, casa, i es refereixen a un model d'atenció integral i interdepartamental per a infants víctimes d'abusos sexuals i les seves famílies. Des de la Unitat Integrada Barnahus s'ofereix acompanyament psicològic, mèdic, social i legal per reduir la revictimització i oferir tot el suport necessari en un sol espai, evitant així que les víctimes hagin de passar per múltiples entrevistes i processos en diferents llocs. Les nostres unitats integrades Barnahus estan ubicades a les ciutats de Lleida i la Seu d'Urgell i anualment es calcula que s'atendran aproximadament uns 300 casos entre els dos serveis. L'abordatge se centra en les necessitats dels infants i aquests poden explicar la seva experiència una sola vegada davant un equip especialitzat, reduint així el trauma addicional que pot suposar repetir la història en múltiples entorns i evitant la distorsió i la contaminació del relat. Cada unitat integrada Barnahus disposa d'un equip multidisciplinari format per unes 6 persones, incloent-hi psicòlogues, treballadores socials, administratives i coordinadores. A més, es treballa de forma integrada amb els departaments de Salut, Educació, Justícia, Interior i Igualtat i Feminismes. Aquest model col·laboratiu i multidisciplinari assegura una atenció adequada i integral i que totes les necessitats dels infants siguin ateses de manera coordinada. A Interès amb les persones, fem de les diferències oportunitats.